aquesta manifestació és per reivindicar el no als Jocs Olímpics. Estem totalment en contra d'aquest esdeveniment. Pensem que seran 30 dies de festa per 30 anys de misèria, que és l'eslògan de la plataforma. Aquests Jocs tenen la nostra creu! Perquè malgastar tot el que es malgastarà per proporcionar uns Jocs Olímpics ho podríem aprofitar d'una altra manera, ara que estem en una transició, no, de model i energètica. O sigui, és absurd començar a treballar per promocionar el mateix model econòmic i energètic amb uns Jocs Olímpics, quan el que hauríem d'estar fent és treballant per una altra cosa, per construir un nou model de consum i producció i un nou model energètic. No un model econòmic, en teoria. I part de la gent que vivim al Pirineu, però estem preocupats per com afectarà això el nostre dia a dia. Com afectarà el lloguer dels preus, dels habitatges, com ens afectarà a nivell laboral, perquè tampoc creiem que milloren les condicions laborals. Creiem que seguirà perpetuant encara més un model turístic que exclou a la gran majoria de la població. Venen a canvi d'infraestructures i d'uns serveis públics que haurien de tenir al marge de tenir Jocs Olímpics. I nosaltres tenim dret a tinguem jocs o no tinguem jocs. És a dir, són drets fonamentals, no? Tenim dret a una educació, a una salut, a tota una sèrie de serveis que són escassos o que directament no tenim o que són deficitaris. En aquests jocs no estan proposant fer serveis bàsics, ampliar-los? No, són infraestructures de... Estan parlant d'un desdoblament d'una carretera que ja es fa, que és la carretera de Berga, que cada cap de setmana es col·lapsa amb l'esquí i la segona residència, i ens estan parlant d'arreglar zones poliesportius o coses d'aquesta mena, o fer millores a les estacions d'esquí, que és el que fan amb els pressupostos de la Generalitat al Pirineu cada any. Se gasten la major part del pressupost de la Generalitat amb estacions d'esquí, que les estacions d'esquí són deficitàries, les paguem entre la gent que esquia i la gent que no esquia. També passa amb els aeroports, els que no tenim aeroports també els paguem. Exactament. I el tema de l'esquí s'està notant que va a menys, per un tema de neu, no, o per usuaris? No, el tema de l'esquí no va a menys, el que va a menys és la neu. La gent esquiarà fins al final, no? Com fem festes fins al final. Jo crec que els romans també feien orgies fins al final. Però aquí passa una mica el mateix. El Titanic s'enfonsa i continuarem de festa tocant el violí fins que tinguem l'aigua al coll. I això ho faran, i la gent continua anant a esquiar, tot i la problemàtica que hi ha. Cada vegada necessitem més canons de neu. Els estudis diuen que les estacions per sota dels 2.000 metres cap funcionarà, ni amb canons de neu. A la cara sud quedarà quasi res, i llavors estem parlant que això s'acaba. Però, mentre no s'acabi, continuaran ampliant la xarxa de canons, tot i que gasten aigua, gasten energia. I no hi ha res a fer, no hi ha cap tipus de transició, el govern no planteja cap transició cap a un altre model, insistim en el mateix model de monocultiu turístic fins al final. Perquè saben que si fessin el projecte evidenciarien que aquests jocs no resolen cap de les necessitats que tenim al Pirineu. I amb això el que volen és un xec en blanc per fer i desfer, però no els hi donarem. El Pirineu necessita un canvi de rumb, sí. És per això que hem de guanyar-los a les urnes, per defensar la terra i la vida. Perquè, tot i que el govern no té cap pla B pel Pirineu, les alternatives hi són. Tombarem els jocs i ho farem treballant juntes per unes comarques vives. Això va de destruir el territori perquè hi guanyin uns pocs, els de sempre. I vull aprofitar per enviar sobretot una abraçada a les companyes de Stop Jocs Olímpics Aragón, amb les que compartim aquesta lluita. I és que potser es pensaven que el jovent del Pirineu no s'alçaria. Un jovent que ha de pagar molts diners per anar a estudiar una carrera a Barcelona i quan acaba els estudis no pot tornar a casa perquè només hi ha feines temporals i precàries. I les veïnes que tenen por a posar-se malaltes perquè no hi ha especialistes als nostres hospitals,
i els pagesos, les pageses, que no té motius la pagesia per dir prou. Moltíssimes gràcies també als territoris rurals, que tampoc no sou del Pirineu, però que compartiu aquesta lluita, i també als urbans que avui us solidaritzeu amb nosaltres. Gràcies a totes.